Bé, reanudem així el xerrem. Tenim ara a Vicent García i Martí. Bon dia. Bon dia. Com vos hem dit abans, Vicent és el president des del 2019, que se va crear Alternacop. Alternacop és, treballa per la mobilitat elèctrica compartida. És una cooperativa de consum sense ànim de lucre i de mobilitat elèctrica compartida situada al Valà dels Sorells, i per ahir donen servei a tota la comunitat valenciana i lluiten per la mobilitat més sostenible. Des de Alternacop volen ajudar a protegir el medi ambient a través del desconsum, compartint vehicles elèctriques, no necessàriament tindre vehicles privats, i instal·lacions fotovoltaiques d'autoconsum, produint energia on la consumim i som prosumidors. Primer, Vicent, el que sempre li preguntem, perquè a més jo he averiguat alguna cosa de la teua vida anterior, com t'emboliques tu i prens la decisió? Perquè a vegades les amenaces en la vida donen oportunitats, no? Conta'ns com t'emboliques tu a aquesta idea. Bueno, el tema va sorgir perquè nosaltres ja fa diversos anys vam constituir Som Energia, que és una cooperativa d'energia renovable, i impulsant el grup local d'ací de València, de Som Energia, de la comunitat, per a la comunitat valenciana, pues varen pensar i si estem consumint energia renovable, què podem fer per deixar de contaminar? I es varen donar compte que contaminàvem molt en el transport. Entonces, varen decidir, pues ja que en el mercat no hi ha ningú que ens oferisca aquest servei, anem a crear-lo nosaltres, igual que farem en Som Energia fa 10 anys. Pues bueno, crearem Alternacop amb la finalitat de una mobilitat més sostenible. La mobilitat de per si és insostenible, però nosaltres el que intentem és que siga un poc més sostenible. Molt bé. Bueno, sorgiu un poc al voltant de Som Energia, no? De socis que queden de Som Energia, en les assemblees periòdiques mensuals, que se fan mensuals, i apareix aquesta necessitat. Com funciona la cooperativa i quins serveis esteu oferint actualment? Vale. Nosaltres el que oferim és un vehicle per a compartir entre els veïns d'una zona concreta. Vale? Entonces, nosaltres, per exemple, així al Mercat Central de València tenim 4 vehicles, entonces qualsevol soci que es doni alta en la nostra web, donar-se d'alta són 10 euros i ja està, per sempre, i un viatger és soci, ja tens dret d'ús d'aquests vehicles. L'únic requisit és el que ens exigeix el seguro, que tinguis més de 22 anys i més de 2 anys de carnet de conduir. Però si compleixes aquestes normatives, ja pots utilitzar el vehicle sempre quan tinguis un mòbil, perquè per obrir el vehicle l'obris en un mòbil. Sí, efectivament, la nova tecnologia també ens permet fer coses que és depenent d'això. És molt interessant perquè és un model de car sharing diferent, perquè no és que no ocupa espai públic, està en un pàrquing, i a més, bueno, pues s'agarfa el cotxe del punt d'eixida i se té que tornar al punt d'eixida. Nosaltres estem totalment en contra del car sharing, per exemple, que n'hi ha a Madrid, que els vehicles estan pel carrer, tu l'agarres d'un carrer i el pots deixar un altre, ven aparcat, mal aparcat, on siga, però estàs ocupant espai que és de les persones. Nosaltres volem que la ciutat siga pel peató, pel ciclista o pel transport públic, però no per ocupar per els cotxes. Que jo sóc soci, però no el gasto habitualment perquè m'has vist molt propet, i entonces gasta el meu. Però està molt bé perquè inclús n'hi ha una furgoneta, una vanet, sí, no? Que n'hi ha gent del comerç que s'ha venut o ha tirat a desguàs ha desballestat la seva furgoneta comercial i té una furgoneta que quan li fa falta la gasta, amb la qual moltes vegades tindre un vehicle parat no té cap sentit. Sí. No? A veure, de normal, qualsevol persona que tingui un vehicle propi, el 90% del temps està parat. Vale? I aquest vehicle, quan costa, segons l'IDAE, està alrededor de 500 euros al mes. És a dir, qualsevol persona, per farat o que sigui el cotxe o car que sigui el cotxe, l'amortització entre 300 i 500, depèn de la plaça del garatge, l'amortització del vehicle, seguro, el manteniment i més. Entonces, claro, si no tens vehicle i esporàdicament, quan el necessites, fas ús del vehicle elèctric compartit, pues claro, t'estalvies pues, entre 300 i 500 euros al mes, que està molt bé. I a banda que un impacte ambiental importantíssim. Claro, per cada vehicle que nosaltres posem en marxa, s'estima que se lleven 10 vehicles del carrer.
Vale? Això mediambientalment és molt important. I a més són totalment elèctrics els cotxes, els vehicles. Sí, sí que és de veres és que quan es comença el projecte este, perquè este projecte en Europa ja fa anys que està, pues en Europa sí que es començaren en vehicles de combustió, perquè fa 10 anys no hi havia vehicles elèctrics, però clar, nosaltres, igual que en Som Mobilitat en Catalunya o altres cooperatives en el resto de l'estat espanyol que s'han constituït, igual que nosaltres així al País Valencià, pues també hem entrat directament en vehicles 100% elèctrics, perquè considerem que és una tecnologia que ja està prou madura i que no necessitem la contaminació d'un vehicle de combustió. Ara parlàveu de que teniu els vehicles en Mercat Central, teniu també en Albalat dels Sorells. Sembla que en Benimaclet estàveu intentant i en Alcoi algú volia a veure com està això, perquè a més oferiu una idea molt interessant, que les administracions tinguin un cupo i per tant se puguen implicar en una incentivació de l'ús del vehicle elèctric de carsharing. Claro, nosaltres, tu ten en compte que posar un vehicle en marxa és alrededor de 30.000 euros, ¿vale? Entre el que costa el vehicle, posar-li el sistema per poder obrir-lo i tancar-lo en el mòbil, tot això pues, és un gasto important. I aquest gasto important, claro, tenim socis que poden posar diners, però no arribem a tots els puestos on hi ha socis que vulguin posar un vehicle. Després també fa falta massa. Com a mínim un vehicle per a posar-lo en Benimaclet ja l'han posat en marxa, ja fa 3 mesos que està en Benimaclet. Per què? Perquè al final s'ha xutat gent i ha hagut gent suficient per posar-lo en marxa, perquè siga rentable. Clar, perquè estigui utilitzant-se. Claro, el que ens interessa és que el vehicle, com a mínim, a final de mes, i aquests 500 euros que ens costa quan tens un vehicle propi, doncs nosaltres facturem aquests 500 euros per ús d'aquest vehicle. I així anar, aquest vehicle és autosuficient econòmicament i no representa ningú gasto pas de més. Les administracions, és algo que encara no s'ha impulsat, no n'hi ha ningú ajuntament que ho hagi volgut impulsar. Ningú? Han fet moltes reunions, però fins ara totes troben pegues perquè al final... El secretari, l'interventor, diu que no sé què... Ahí està el major problema, que, claro, els ajuntaments estan governats per els tècnics. I els tècnics, quan tu arribes en aquest sistema de que si l'Ajuntament posa el vehicle i que el puga gastar un soci d'allí del poble i que aquests diners repetisquen en el poble, pues ja es comencen a marejar-se i se lien. I quan diguem, bueno, pues el posem nosaltres i ens pagueu un sistema de lloguer, pues ja, pues això n'hi ha que fer una licitació, sempre marejen més que... I no ho han pogut portar en marxa. Però si en Catalunya ja duen més de 20 ajuntaments, així també arribarà. Clar, clar. Una cosa que pregunta la gent, quin és el cost? Com funciona quan se paguen 10 euros i això és per sempre, a banda de que bueno, pues teniu altres sistemes de finançament que, igual que els bancs ho ofereixen, pues no, pues, en una sostenibilitat cooperativa està molt bé, no? Ara contaràs d'això. Però quin cost, si ara vull que utilitzar un dels TOE que n'hi ha, quan se paga per... A veure, tu per donar-se d'alta de soci són 10 euros i això és per tota la vida. I si algun dia deixes de ser soci, és el capital que has aportat, se recupera, ¿vale? I això és 10 euros. Per utilitzar sí que depèn de l'ús que tu facis. Al final, així el que fem és, al final de mes, se fa una factura en tots els usos que has fet. Pues el dia 1, el dia 10, el dia 15, el dia no sé què, m'han anat 15 dies de vacances perquè no n'hi ha limitació, pues bueno, pagues per això. Entonces, quantes per hores són 5,4 euros l'hora, ¿vale? Quantes per dia són 54 euros el dia. És a dir, que un dia, un cap de setmana sencer, per exemple, serien 100 euros, vora 100 euros, doncs pues bueno, tu te'n vas on vulguis, a Morella, doncs pues te'n vas, passa el cap de setmana a Morella i tornes. Nosaltres, els vehicles, sobretot les persones que el gasten, és persones que tenen la seva mobilitat diària, la tenen clara, a peu, en transport públic o en bicicleta, ¿vale? I que només necessiten els vehicles per eixir de la ciutat. Els nostres vehicles són per eixir per la ciutat, no per manejar-se per la ciutat. Per manejar-se per la ciutat, València és molt plana, no, se pot caminar molt bé, se pot anar en bici molt bé i n'hi ha molt bon de transport públic. Con lo qual, se gasta molt, sobretot els caps de setmana, per la gent que viu en la ciutat i que eixen de la ciutat. I a més, bueno, en aquest cost n'hi ha que dir que aquest és el cost del lloguer, però és elèctric, per tant, no se paga a no ser que tinguis que carregar alguna estació que tinguis de pagament, no? Però encara continuen havent moltes estacions que són lliures. Sí, jo, per exemple, ja fa 4 anys que vaig a tots els llocs
on no tinga, per exemple, avui sí, he vingut en bicicleta, però si he d'anar més junt, agafo un vehicle i me'n vaig on siga, i fins ara no he pagat mai. Sempre he anat a punts de recàrrega, que n'hi ha en molts ajuntaments, i el que n'hi ha és que disfrutar. Pues si arribes a un ajuntament, jo que sé, com Museros, per exemple, arribes allí i n'hi ha un punt de recàrrega, el fiques i estàs una horeta passejant per el poble o prenent un almorzar o el que siga, i això al final crea riquesa també per al poble. Molt bé. N'hi ha una aplicació que és la que recomaneu sempre, que és, bueno, n'hi ha moltes aplicacions, però n'hi ha una que és per a saber on estan les electrolineres, o no sé com se diuen, no? Bueno, els punts de recàrrega. Els punts de recàrrega, vale. Val. Entonces, quina és l'aplicació? O ha... quines aplicacions són? A veure, la més famosa és Electromaps, vale? Electromaps és, tu punxes Electromaps i te deixen totes o quasi totes els punts de recàrrega que poden haver al voltant en qualsevol punt del món. ¿Vale? Entonces, si tu estàs en un puesto, no sé, estàs en Alcira i punxes Electromaps, t'eixiran tots els punts de recàrrega que n'hi ha prou d'allí i t'estan dient cada un quina situació n'hi ha. Així, el que nosaltres demanem és que tots els punts de recàrrega, igual que tu vas a una gasolinera i en cada gasolinera no dus una app, lo ideal seria que tots els punts de recàrrega també anaren en una targeta de crèdit. No volen que siguin gratis, volen pagar per ells, claro. Però que tu arribares, passares la targeta de crèdit i carregares. I no com jo, que duc més de 20 apps, perquè depèn de cada lloc on pares, pues és d'una empresa i cada empresa té una app i tens que descarregar-te-la per poder carregar. Ja. Quants socis sou actualment en la cooperativa? A veure, som 530 socis. Però, clar, que siguem 530 persones sòcies no vol dir que utilitzen que totes tinguin el vehicle. Per què? Perquè n'hi han socis, per exemple, no sé, en Alcira n'hi han dos. Claro, pues en Alcira n'hi han dos, no n'hi ha prou massa crítica per a posar un vehicle en Alcira. Entonces, tenim molta dispersió de persones que han col·laborat en el projecte, creuen en el projecte, posen diners per tirar endavant el projecte, però no tenen disponibilitat en un vehicle prop, perquè no tenim la capacitat, claro. O no n'hi ha prou gent per a fer-ho. Claro, si entra un ajuntament i diu, vale, pues jo de 8 a 3 el tinc pels meus tècnics municipals i a partir de les 3 fins al 8 del endemà el puc deixar a la ciutadania, pues claro, en aquestes hores ja pots financiar un vehicle, ja pots posar-lo en marxa un vehicle. Bueno, pues molt interessant. També feu un plantejament de ajuda per a la compra con finançament del propi. Sí, com funciona això? Els socis poden aportar uns diners per augmentar o ampliar la cooperativa i demés. Com està això? Claro, nosaltres a dia d'avui no hem recorrit mai a la banca tradicional. ¿Vale? Al dia d'avui el que hem fet sempre ha sigut a través de les socis. I què és el que fem? Pues una persona sòcia que utilitza el vehicle pot fer anticipo d'hores i si deposita un diners per fer anticipo d'hores, en vez de pagar a 5,40, pues ja paga a 4,80 o n'hi ha un descompte. I també n'hi ha la possibilitat de dir, bueno, pues fique capital social voluntari con totes les cooperatives. I les 530 sòcies, qualsevol persona que siga sòcia de la nostra cooperativa, pot posar entre 500 i 5.000 euros, ho han limitat a 5.000 euros, per a futures compres de vehicles. Té una remuneració, que és el 3%, que ho pot recibir o bé en diners, que se tributa en Hacienda, o bé en espècie, que és per l'ús del vehicle, de la cooperativa. Molt bé. Pues bueno, anem a donar la informació de com contactar amb vosaltres. És molt interessant. Jo sóc una d'aquestes persones que sóc sòcia, però no he gastat encara el vehicle, encara que he seguit el Telegram. N'hi ha un canal de Telegram que t'ajuda quan estàs perdut o això no va, perquè a vegades també l'administració... Sí, n'hi ha que perdre la por al vehicle. No va bé i tal, però bueno, funciona molt bé i a més n'hi ha inclús un caràcter col·lectiu de companyerisme, d'amistat, no? de recomanacions, d'algú que s'ha deixat en la cartera en el cotxe. Claro, tu tenen en compte que nosaltres som una cooperativa, entonces claro. Qualsevol persona que vulgui fer ús del nostre vehicle té que ser soci. Com a soci, el vehicle és seu, igual claro. Que és meu, igual que dels 530. Entonces, no és el mateix que quan tu vas, jo no sé, el car sharing en Madrid, que tu l'agafes, que és de Florentino o de qui siga, i que dona igual el vehicle les trastades que pugues fer. No? Claro. Així no, així n'hi ha un sentit de pertenència, perquè som una cooperativa, i per tant s'ajudem entre totes. Entre totes tenim que, pues mira, he tingut un problema, no sé com carregar, o no sé com... Pues bueno, entre totes s'ajudem, claro.
Escolta, i com està això del coworking que també heu muntat? Algo així. Té que veure alguna cosa la cooperativa o no? Sí, bueno, sí, clar que té que veure. Nosaltres, quan comprarem la seu social per a la constitució de la cooperativa, comprarem un local que estava abandonat allí a la població, en el Valle dels Orells, i clar, com era un concessionari i a tancar i era tan gran, doncs al final el que vam fer, igual que compartim el vehicle, compartir l'espai. Igual que fem caixar-hi en els vehicles o vehicle elèctric compartit, doncs fem un coworking, un espai compartit, tant d'oficines com d'espai d'almacenatge. Molt bé. I què tipus d'empresa o què tipus de persones n'hi ha utilitzant l'espai? Què tipus de negoci o què tipus d'activitat? Allí n'hi ha de tot, però sobretot relacionat amb el medi ambient. Vale? N'hi ha una empresa en carta, una empresa que es dedica a instal·lacions d'energia renovable. Tenim un electricista que també genera energia renovable. Tenim dos llauradors d'agricultura ecològica, d'allí de l'Horta, concretament de Mauella. Tenim una empresa que es dedica a fer productes en la madera. Tenim una comercialitzadora d'energia renovable. És a dir, tot el món que estem allí està relacionat un poquet amb protecció mediambiental. Parlarem d'aixòs agricultors de Mauella perquè estem fent un guió d'una pel·lícula sobre la propietat dels comuns i una de les coses és Mauella, o sigui que molt bé. Pues, Vicent, moltes gràcies per vindre, per recordar a la gent que, bueno, pues que teniu Twitter, teniu Alternacop, és la web, alterna.coop, i teniu Facebook també, i per la qual cosa, pues no sé, quina crida podries fer final a la ciutadania? Bueno, yo lo que le diría a la ciudadanía es que done el pas, que no tenga por a no tindre vehicle privat, que de veres que se viu molt bé sense tindre vehicle. Si no, a lo millor, perquè n'hi ha cases, jo per exemple tinc un vehicle que té 5 cotxes en casa, perquè són 4 fills i el pare i la dona, pues, n'hi ha 6. Bueno, pues entonces, si no vols es començar en tots els vehicles, pues es comença en el segon cotxe, en el tercer o en el quart. Però ja pots anar compartint poquet a poquet i quan te dones compte de que l'ús és molt a compartir-lo i que el servei està a la teva disposició quan fa falta, pues entonces ja donaràs pas a llevar-te-los tots. Però la gent, el 90% de la gent que té cotxe no el necessita, això segur. Per exemple, l'exemple de Benimaclet o el d'Alcoi o el d'Alcira o el que sigui, quin seria la massa mínima per a decidir, o sigui, perquè la gent busca familiars, amics, veïns, etc., companys de treball. Quin seria la massa mínima per a partir de començar a poder tindre un cotxe? Vale. Eixa pregunta és complicada, clar, i a la vegada molt fàcil. Per què? Perquè no se sap quin ús va fer eixa persona. Claro. Per exemple, si tu agafes una persona que el gasta de dilluns a divendres tots els dies i un altre que la gasta tots els caps de setmana, en dues persones n'hi ha prou. Però de mitja, lo normal són 10 persones. I perquè, claro, i sé que la gasta tots els dies, possiblement sí que tinga un vehicle propi, perquè el necessita tots els dies per anar al polígono d'on siga a treballar, i entonces és més complicat que no tinga vehicle. Però, claro, en 10 persones, per exemple, en Benimaclet, en 10 persones està funcionant bé, i sobretot el que busquem, pues, així en València Ciutat o en puestos, sobretot empreses que entre setmana, que és el nostre major problema ara és que entre setmana n'hi ha molt poquet ús dels nostres vehicles. El cap de setmana ens falten vehicles, perquè els socis volen eixir de la ciutat, però entre setmana ens falta gent que el gaste professionalment. Clar. Molt bé. Pues bueno, molt interessant esta innovació, este plantejament. Avui estem dedicant molt a la mobilitat, perquè hem tingut a Soterranya, teniu vosaltres, i ara tindrem un moment perquè anem mal de temps i tenim una persona que se té que anar, que és indignat amb Renfe. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Molt bé.